Per començar, quina és la primera peça que escoltarem avui? L'escoltarem El desembre congelat. El desembre congelat. Escolta'm, i tant. Perquè hem arribat aquí que fa un fred que pela. L'Escolania de Montserrat amb El desembre congelat al monestir, al Mont-Arracú. El desembre congelat, tothom es fa fa fa. Sols fa sol a Montserrat, això és una estafa. Ja ha arribat el Nadal, el meu barri està tot nevat i se sent per tots costats l'al·leluia dels joves cantant. Santa nit, plàcida nit, els camells ja han sortit i jo em sento tot beneït i el Masies me'l porto al llit. Només neva al meu davant i el camell ja està arribant. Tu ets la reina del meu cor, torna a casa, gran tresor. Què farem? Un, dos, tres. Bones festes!